Com cada estiu, les platges i carrers del casc antic de Barcelona han estat objecte d'una vigilància especial per part de la Guàrdia Urbana en els mesos de més afluència de ciutadans i turistes. En total, entre els mesos de juny, juliol i agost, s'han formalitzat 45.000 denúncies per incompliment de la normativa de convivència. Més de 9.000 han estat pel consum d'alcohol a la via pública, un 30% més que el 2012, i 2.600 per fer les necessitats fisiològiques al carrer. Les 30.000 denúncies restants s'han imposat a les xarxes de venda ambulant de mercaderies i de begudes, sobretot llaunes de cervesa, un comerç il·legal que ja fa 2 anys que disminueix, però que segueix estant al punt de mira de l'Ajuntament. No ens aturarem, no pararem, no? Estem davant d'un fenomen complex, ho hem dit sempre, però seguirem treballant prioritàriament contra aquelles xarxes que es dediquen a la falsificació de productes, a la venda de productes. És una tasca complicada, és una tasca que ens obliga a posar molts recursos, molts agents al carrer, però és l'única manera que nosaltres podem fer per combatre aquest fenomen. També s'han fet a la ciutat un 20% més de proves d'alcoholèmia que l'any passat, 33.000 en total, de les quals 2.500 han donat positiu. D'altra banda, el consistori ha destacat els bons resultats obtinguts en la lluita contra els furts al metro, en patrulles conjuntes amb els Mossos d'Esquadra i a la sorra de la platja, on els delictes han baixat un 8% gràcies al grup especial de 90 agents que hi ha treballat durant les hores diurnes. La temporada d'estiu es tancarà un cop passades les festes de la Mercè, en què l'Ajuntament ha demanat la col·laboració dels ciutadans per seguir millorant la convivència i el civisme a la ciutat i en què també es reforçaran la neteja i la seguretat.